Benvinguts a aquest nou vídeo on us ensenyarem a dissenyar un pòster amb Canva. Primer, heu de saber que Canva és un programari de disseny en línia, per tant, us haureu d'enregistrar. Això vol dir que per poder utilitzar-lo us heu de crear un compte d'usuari amb un nom i una contrasenya, i això us permetrà guardar els projectes que elaboreu al núvol. Aquest procés és completament gratuït. Abans de començar, recordeu que heu de tenir present les recomanacions que us ha fet el vostre tutor de treball de final de grau o treball de final de màster o altres que us marquin per presentar el pòster, com la tipografia, la mida de lletra, etc. Per començar a dissenyar haureu de fer clic al botó Crea un disseny i llavors escollir l'opció del pòster. Un cop dins, anar a Arxiu, Dimensions personalitzades i redimensionar les mides del pòster. Normalment són 1,20 per 90 m. Un cop escollida la grandària del pòster, ja podreu començar a treballar. Al menú lateral esquerre hi ha diferents elements que us ajudaran en el disseny. Dins de l'opció Plantilles, trobareu diferents plantilles predissenyades que podreu adaptar a les vostres necessitats. A l'apartat Elements teniu marcs, icones i il·lustracions per incloure al pòster. Des de Text us permet escollir la tipografia, l'estil i la grandària de les lletres. A fons, hi ha diferents textures a escollir i paletes de colors que podeu utilitzar en el disseny del pòster. A Pujades us permet carregar imatges des del vostre ordinador. I a l'opció de Carpetes, crear carpetes amb els projectes realitzats, però aquesta opció és de pagament. A més, et permet posar un m'agrada a les carpetes o descarregar-les. I per acabar, teniu altres opcions com afegir codis QR, imatges que vinguin d'altres aplicacions com Instagram, Drive, Giphy, Facebook, etc. Ara que ja hem vist totes les opcions, començarem a crear un nou pòster. Comencem? Des de l'apartat Plantilles, podem buscar aquella que més s'adapti a les nostres necessitats. També podem buscar-la al cercador de la part superior. Automàticament, la plantilla es trasllada a la part central. Aquesta és totalment editable. Si cliquem sobre els diferents elements, ens permetrà modificar-los. També podrem pujar imatges directament des del nostre ordinador. Un cop pujades, les arrossegarem i les podrem redimensionar i col·locar-les al seu lloc. El zoom ens permetrà visualitzar el pòster de prop per poder-lo treballar millor. Clicarem sobre les diferents parts del text per introduir el que volem. També podrem obrir un quadre de text i afegir el que ens convingui. Després, podrem modificar
tipografia i mida. Podrem donar nom a les diferents seccions del pòster i afegir aquelles que falten. Aquí teniu el nostre resultat. No oblideu guardar-lo al vostre Canva i descarregar-lo en el format que us hagin indicat. Gràcies per la vostra atenció. Esperem que us hagi servit d'ajuda. A reveure i bona feina!